Visca l'era cibernètica i la vida telemà. Abduïts per la informar. Dins de la pantalla plas és l'evolució estar. Inundats per l'ofimà, confiats en la robó i salvats per la domó. I això no és autocrit. Vull agafar bona brac d'aquesta tica-tica, que no porto a la genet. Però tu segueix l'estè, ja sentiràs l'acús connectat per la magnet de l'era cibernet, de l'era cibernet, de l'era cibernet. Però si em cliques la pell amb l'imperi dels teus dits, s'apaguen els vampirs que hi ha els microxips. La pell em fa tornar al temple del teu cos i del meu cos, i el braille dels teus dits és el que vull sentir. No té càlcul ni raó, no té xips ni té equacions, és la pura connexió. Si just el que volen les ànimes troben, com salvar pantalles a curta distància. I encenen la pell i el wifi del seu cos, i amb el braille dels seus dits ballen al paradís. Cliques la pell amb l'imperi dels teus dits, s'apaguen els vampirs que hi ha els microxips, que la pell em fa tornar al temple del teu cos i del meu cos, i el braille dels teus dits és el que vull sentir. No té càlcul ni raó, no té xips ni té equacions, és la pura connexió. Si just el que volen les ànimes troben, com salvar pantalles a curta distància. I encenen. Però tu segueix l'estè, ja sentiràs l'acús connectat per la magnet de l'era cibernet. Però tu segueix l'estè, ja sentiràs l'acús connectat per la magnet de l'era cibernet.